i el poeta menorquí Pons Pons ha estat escollit com a escriptor de l'any a Balears, una distinció que concedeix la Conselleria d'Educació i Cultura per fomentar la difusió de les obres de creadors literaris de les Illes. Pons oferirà conferències a diferents localitats. Ahir va començar a Manacor. Llicenciat en Filologia Hispànica i catedràtic de Llengua i Literatura Catalana, Pons Pons s'ha convertit en l'escriptor de l'any 2011. Gran coneixedor de les literatures francesa, portuguesa i italiana, ha signat més d'una vintena d'obres, entre narrativa i poesia. La distinció el durà per totes les illes per apropar la literatura als ciutadans i traslladar-los la seva passió per la poesia. Bueno, jo intentaré ratllar del món nostre, del món de la literatura, després ho concretaré una miqueta amb la poesia, però sobretot el que intentaré és engrescar les persones que venguin a llegir i, si puc, a escriure. Serà una conferència apassionada sobre aquesta passió compartida que són els llibres. En un món envoltat de mitjans tecnològics, Pons va voler fer una crida a la importància de fomentar la lectura entre els més joves. El problema és que han muntat un tipus de societat que frissa per tot i no hi ha temps. I sobretot els joves, que és el que m'interessa perquè són el futur, tenen tant d'estímuls externs, que si internet, que si videojocs, que si no sé quantes coses, que costa seure't una estona en tranquil·litat, agafar un llibre i disfrutar de la lectura. Pons oferirà al llarg d'enguany una sèrie de conferències per les illes, Catalunya i l'estranger, a ciutats com París o Londres. Després...